Jo estava estudiant disseny digital i animació i em passava hores renderitzant davant d'ordinador i necessitava fer alguna cosa amb les mans. I li vaig demanar a la meva tieta que m'ensenyés a fer ganxet i quan en aquella època fer ganxet estava bastant mal vist. Nos remontamos a l'any 2004 i només havia ganxet de típiques colxes de iaies i que em semblen molt bé, però jo no volia estar 25 anys fent una manta, així que vaig decidir que havia de fer ganxet però d'una forma diferent. Així és com l'Alicia va introduir el handmade a Espanya. Ella en va ser la pionera i ara aquesta filosofia del fet a mà guanya adeptes cada dia. Es tracta sobretot d'un moviment que el que fa és recull i recupera les tècniques antigues que feien servir les nostres àvies amb la voluntat de modernitzar-les i donar-los un toc especial, fer-les més contemporànies i adaptar-les als nous usos que tenim. Això és precisament el que fan a Duduà, que al principi va començar com a botiga, però que s'ha transformat en un espai d'activitats i tallers. I fas passar el bucle per dins. Llevo dos classes, vale. Esta es la segunda. De momento me está gustando mucho, pensaba que sería mucho más difícil, pero veo que una vez lo intentas que puedes seguir adelante y es entretenido, la verdad. Un altre exemple és el Costuretes Social Club, on també fan tallers de ganxet, punt de creu, macramé o costura. Però més enllà d'un hobby, el handmade també té la seva vessant professional. El handmade s'ha convertit en una opció per tornar al món laboral, no? De les seves creacions han aprofitat, les han venut, han fet una marca i a partir d'aquí han intentat doncs, viure d'això. És el cas de Magnèsia, una botiga que ven tot tipus de productes realitzats amb aquesta filosofia, des de coixins i bosses fins a il·lustracions o tasses de ceràmica. Són l'exemple que amb paciència i bona tècnica gairebé tot es pot fer amb les mans. Encima en Madrid, Barcelona, lo hace una chica de aquí, lo hace a mano, de una en una, por eso el